Bé, bon dia. En aquest vídeo presentarem el Present Perfect Simple, el present perfecte simple, també conegut com Present Perfect o present perfecte, i farem 4 pinzellades molt breus per explicar o per introduir una miqueta el tema, i després farem només l'afirmativa. En els altres vídeos farem preguntes i farem negacions. I en altres vídeos després farem els usos, és a dir, quan s'utilitza. Veure que és molt fàcil. So let's begin with the present perfect simple, or just the present perfect. Because when we say present perfect, everyone understands that it's a present perfect simple. Okay, before we start, abans de començar, deixeu-me dir que la paraula perfecta immediatament ens diu dues coses. Primera cosa que ens diu és que en algun lloc trobarem el verb have. Estarà el verb have en futur, en present o en passat? Com que es diu present perfect simple, trobarem el verb have conjugat en present. And the second thing that we know, because of the word perfect, només per la paraula perfecta, és que trobarem un participi de passat. Past participle. No ens espantem per aquests termes gramaticals, perquè un past participle no és res més que el participi de passat, que sol ser acabat en ed, si és un verb regular, o, si no és un verb regular, seria la tercera columna dels verbs irregulars. Fem una mica de memòria. Si és el verb open, doncs seria opened, obert. Si fos el verb tancar, seria close, closed, tancat. Si fos el verb, per exemple, no sé, menjar, això ja seria un verb irregular i seria eat, ate, eaten. Eaten seria la tercera columna, i si fos el verb write, seria write, wrote, written, la tercera columna. Per tant, resum, when we see the word perfect, we know that we are going to find the verb have somewhere, in this case in the present, and we're going to find a past participle ending in ed if it's a regular verb, or a third column. So let's begin with the affirmative examples of the present perfect simple. Let me just write the pronouns. Hem d'escriure'ls aquí, posarem... Ara. I, you, he, she, it, we, you, and they. Veureu que és molt fàcil. El primer que hem de fer és posar el verb have. En present. I have, you have. Podeu completar-lo vosaltres mentalment, si voleu, Us aneu avançant. He, she, and it has. Molt bé. We, you, and they have. Molt bé, perfecte. Veig que us en recordeu de com es feia el have en present. Però després ens diu que hem de posar el participi de passat d'un verb. Anem a posar que el present perfecte, l'exemple, seria jo he treballat, amb el verb work. Work és un verb regular, per tant, el participi de passat és worked. So, I have worked. You have worked, tu has treballat. He has worked. She has worked. And it has worked. And we have worked. You have worked. And they have worked. Estaria bé fer un control copy i ja està, oi que sí? Molt bé. Però alguns de vosaltres direu, i si és un verb irregular? Doncs anem a fer el verb escriure, per exemple. El verb escriure, la tercera columna, o el participi de passat, no és write, sinó que és written. Recordeu, write, wrote, written, amb dues T's, perquè si no sonaria written. Doncs molt bé. Doncs a tot arreu on posava I have worked, substituïu el worked per written.
written. La resta la podeu fer vosaltres amb la imaginació. Veieu que és super senzill. So this is the affirmative form of the present perfect simple with examples from the verb to work. You have worked, he has worked, etc. And write. I have written, you have written, they have written, and she has written, for example. Molt bé. Però val la pena explicar, i ara veureu per què esborro això, que normalment quan parlem no diem I have written o she has worked, sinó que diem això. I've written, you've written, he's written, she's written, it's written or worked, we've worked, you've worked, they've worked. I aquesta B baixa pràcticament no se sent, fixeu-vos. Ara ho faré complet, la forma completa, I have written. I ara ho diré com ho diria en qualsevol moment en una conversa normal. I've written. I've written. I've written. Veieu? El mateix en you have worked, you've worked, you've worked. Pràcticament no se sent. A vegades els alumnes s'espanten quan veuen aquest apòstrof S perquè diuen, i com el puc distingir d'on és? A veure, he is worked és ell és treballat, she is worked és ella és treballada. No hi ha raó per tenir por, no hi ha raó per confondre's. És molt, molt senzill aquest S. En el moment en què tenim un participi de passat, només pot ser un has. Bé, doncs amb això ja tenim el present perfecte simple afirmatiu cobert. Espero que hagi estat clar i espero que ara podeu seguir amb les negacions, les preguntes, els usos i després, que m'he oblidat de dir-ho abans, les paraules clau que trobarem normalment associades al present perfect o a altres temps que tenen la paraula perfect al mig.